amb la solemne desfilada de la formació de gala dels nostres Mossos d'Esquadra, els acords de la Moixeranga del GMSI, població de la Ribera Alta de València. És perquè la música no coneix fronteres, però sobretot per enviar un fort sentiment de fraternitat al País Valencià i a les Illes, en un moment en què la nostra llengua comuna rep sistemàticament atacs per part d'instàncies polítiques i judicials. En 1326, Ramon Muntaner, a la seva alqueria de Xirivella de l'Horta de València, començava a redactar la seva crònica. En algunes de les pàgines d'aquell llibre enorme i deliciós, els valencians d'avui i tots els catalans trobem matèria de meditació fructuosa. El cronista, més d'una vegada, amonesta lúcidament els reis de la Casa d'Aragó i els recorda el valor polític de la unitat. Estats a bon cor, esiats d'un voler i d'una voluntat, els diu. És l'única manera de triomfar sobre els enemics. Ells, els dinastes medievals, s'acollien al senyal de les quatre barres. Això, en principi, ja els obligava moralment a no trencar la cohesió familiar. Però no era solament aquesta raó que els predica Muntaner. L'obligació moral té el més noble fonament. Sots descendents d'aquest sant senyor rei en Jaume, els diu evocant la figura del conquistador. Una altra al·legació podia fer-los, i la feia a l'estil del seu temps, amb un exempli, l'exempli de la Mata de Jonc. I si ningú me demana, en Muntaner, quin és l'exemple de la Mata de Jonc? Jo li responc que la Mata de Jonc ha aquella força que si tota la mata lligats ben fort amb una corda i tota la bolets arrencar ensems, dic-vos que 10 homes, per bé que tiren, no l'arrencaran. I si llevats la corda, de jonc en jonc la trencarà tot a un fadrí que 8 anys, que un sol jonc no hi romandrà. Substituïm els reis pels pobles. La idea dels països catalans és alguna cosa més que una flatulència romàntica, com algú podria creure. És una obligació moral, en principi. És, al mateix temps, una precaució salvadora, in unitate virtus. La corda que lliga la Mata de Jonc, la unitat, és l'únic camí que ens queda si volem subsistir com a poble valencians, catalans i balears. I si llevats la corda, de jonc en jonc la trencarà tot a un fadrí de 8 anys, que un sol jonc no hi romandrà. I qui pugui i vulgui entendre, que entengui.